Hola, amigues i amics. Soc Irene Verdú, autora, junt amb l'il·lustrador César Barceló, d'aquest llibre, Aventura pirata a la biblioteca. Sí, ho heu sentit bé, Aventura pirata a la biblioteca. Que no sabíeu que a qualsevol racó de la biblioteca vos espera una aventura que pot anar molt més enllà de les pàgines d'un llibre? Doncs ara, que esteu ancorats a casa, és hora de descobrir-ho. De la mà de l'Aia i de la seva colla, vosaltres també podreu ser protagonistes d'aquesta aventura. Voleu fer-ne un tast? Anem allà. Un somni estrany. Malgrat el cansament físic i malgrat l'agradable frescor que, provinent de la mar, entrava per la finestra, la primera nit no podia dormir-me. A les fosques mirava per la finestra l'hipnòtic moviment de les ones, el fantasmagòric balanceig dels talmarius i... Bé, no sóc poregosa, però vaig obrir la porta de la meva habitació i vaig cridar la iaia, que va acudir amb un got de llet calenta. Què? Que no pots dormir? Veu, la llet calenta et relaxarà. Després de beure, em vaig decidir a preguntar-li sobre allò que em treia la son. Iaia, què és la construcció estranya que es veu al bosquet de tamarius? Sembla la torre d'un castell embruixat. Ella va riure de bona gana i després, misteriosa, respongué: Que no saps res sobre pirates? És una torre, sí, però de guaita. Una torre de guaita? I què és això? I què té a veure amb els pirates? Li vaig preguntar excitada. Au, va, ara dorm, que és massa tard. Demà tindrem temps per a parlar d'això i de moltes més coses. Bona nit, reina. Bona nit, iaia. L'escalfor de la llet va fer efecte i, sense adonar-me'n, es coneix que vaig quedar adormida. No obstant això, em sentia desassossegada i intranquil·la. Tal vegada per això vaig somiar que em despertava un soroll curiós. Era com un esbufec que venia de fora. En el meu somni, si és que allò era un somni, m'abocava a la finestra i veia una silueta que caminava amb pas vacilant, com si buscara alguna cosa sense èxit. Vaig seguir amb la mirada l'estranya figura, fixant-me en la seva aparença, i vaig poder distingir que, sens dubte, era un home amb uns trets ben característics. Alt, prim, amb els cabells llargs i un perfil molt pronunciat, com de pirata. La figura es va anar allunyant. Jo ja no podia veure clarament què feia, però recorde amb nitidesa que, de sobte, en arribar a la torre de guaita, va desaparèixer com si la foscor o un monstre invisible se l'haguera engolit.